Figueres acull la segona edició de la Fira de la Cervesa Artesana els dies 3 i 4 de novembre. L'esdeveniment, organitzat per Comerç Figueres amb el suport de l'Ajuntament, reunirà a varis cervesers artesans procedents de Figueres i també d'altres parts de Catalunya. Comptarà amb la participació de 6 productors, artesanals cervesers de l'Alt Empordà, un convidat i 4 d'alimentació associats. Comerç Figueres és l'impulsor de la iniciativa que té com a objectiu donar a conèixer la cervesa artesana que es produeix a la ciutat i a la comarca i difondre les seves qualitats i els seus mètodes d'elaboració. Els visitants tindran l'oportunitat de tastar una àmplia gamma de cerveses, des de les més tradicionals fins a les més innovadores. A més de les degustacions, hi haurà activitats per a totes les edats. És un dia per un parell de dies per gaudir, per mostrar el que fem nosaltres el dia a dia. Estem preparant cerveses molt xules i molt interessants perquè la gent que s'acosti a la Rambla al cap de setmana de novembre pugui gaudir. Hi haurà un ambient molt amigable i familiar com el que va haver-hi l'any passat i tant de bo espero que tothom s'ho passi tant o més bé que, com va passar l'any passat. La fira estarà oberta de les 12 del migdia a les 9 del vespre el dissabte i de les 10 del matí a les 6 de la tarda el diumenge. L'entrada és gratuïta.